La crisi, la reducció dràstica de subvencions del Ministeri de Cultura, també la reducció d'espectadors a les sales de cinema, han creat un futur incert per al món del cinema i obliguen a fer un replantejament del sector. Els cineastes joves miren de fer visibles els seus projectes, també viables, buscant noves formes de finançament, com ara el crowdfunding o les cooperatives. Optimitzen recursos, redueixen pressupostos, però, això sí, mantenen intactes les ganes de fer pel·lícules. Judes camina per un lloc rocós. Va una mica brut. Però ha d'anar en compte de no fer cap pas en fals. Lectura de guió de la pel·lícula Tots els camins de Déu, que es comença a rodar demà. De la necessitat de solventar, de solucionar, de tenir respostes. Després de participar al film col·lectiu de l'escac, Puzzled Love, la directora Gemma Ferrater debuta ara en solitari i també amb Àritz Zirbian com a productor. Han creat una cooperativa, New Dindi, on donen forma als projectes i il·lusions col·legiadament. No vindrà ningú i ens donarà 2 milions, això no passa ja. Per tant, és igual. Quan tenim, quan podem aconseguir? Doncs anem a fer el que puguem amb el que tenim. No deixar d'explicar històries que interessin tot el possible i que transmetin tot el possible pel fet de tenir significativament menys recursos. Asseguren que serà una pel·lícula petita i independent sobre la culpa. Han trobat finançament a la plataforma Verkami a través d'aportacions de particulars, l'anomenat crowdfunding, i amb 33.000 euros han assolit tot un rècord absolut a l'Estat, una tercera part del que necessiten. Com l'Àritz, en Bernat també és productor, jove i apassionat pel cine. Té 3 projectes al cap, com Morlers, un film d'Aliens amb Francesc Colomer com a protagonista. Està buscant 1 milió d'euros i podria rodar a Colòmbia. El crowdfunding no li és suficient i visita possibles inversors amb aquesta carta de presentació, un teaser, un petit tràiler d'avançament que ja ha gravat. Fer productes internacionals, que les empreses s'agrupin perquè els costos es divideixin i no hi hagi tant de risc i que entrin els inversors. I un grup d'exestudiants de l'Autònoma, l'ESCAC i Vic roden el film d'horror El Árbol sin Sombra. Han rebut l'ajut d'algunes empreses i ajuntaments catalans, el suport mediàtic del Gran Wyoming, José Corbacho o Roger Pera, i 5.300 euros a través del crowdfunding. Jo animo a tothom a que ho intenti i que no es facin enrere i que lluitin molt per poder-ho aconseguir, perquè és possible. Diferents pressupostos i temàtiques, però la mateixa il·lusió, la del planter del nostre cine. Portem el cinema a les venes. Fer el que ens fa feliç, i en el meu cas és fer cinema.